La senyora Armengol du pràcticament 5 anys governant i hem vist com en aquesta comunitat autònoma cada vegada estan pitjors les coses en temes d'habitatge. Jo crec que el que constata aquest darrer decret que treu, que varen aprovar en el Consell de Govern, és que efectivament tot el que varen fer fa un any i mig, l'any 2018, en la llei d'habitatge, era comèdi, era fum. Eren paraules que no serveixen absolutament per res per resoldre els problemes que realment té la gent en qüestions d'habitatge. I va donant tumbos la senyora Armengol, un darrere l'altre des de l'any 2015. Ara el darrer, no direm mai el darrer perquè sempre n'hi queda qualcuna a donar, va agafar i va dir que donava 200.000 euros, va dir el senyor Marapons, donava 200.000 euros a Impulsa per estudiar com estava el tema de la vivenda. És a dir, no sabem si després de 5 anys necessita encara saber com està el tema de la vivenda ben arreglats anam. Va reunir el sector també a la mesa de l'habitatge i ens va contar mentides la senyora Armengol, dient que tot havia anat una seda, que tothom estava d'acord, quan tots sabem que no és així i si vosaltres ho comenteu en el sector privat veureu com vos diran que hi ha coses que les poden anar bé i bastantes que no, i altres que falten a dins totes aquestes mesures 25 que ha presentat la senyora Armengol. El problema de l'habitatge nosaltres li vàrem dir senzillament ja en la nostra proposició de llei l'altre dia com s'ha d'arreglar. I s'arregla posant més vivendes en el mercat, donant facilitats als promotors perquè puguin fer aquestes vivendes, després baixant impostos perquè hi pugui haver compra-venta més barata i després facilitant finançament a la gent perquè pugui comprar aquestes vivendes. Són 3 pilars, així de bàsics, però no, la senyora Armengol segueix fent fum. Ara ens diuen que faran 500 VPOs, 500 vivendes de protecció oficial. Mirin, el problema de l'habitatge a les Illes Balears no és només un problema d'UVPO. Jo diria que és el problema de 500 contra 16.000 vivendes que necessitem a les Illes Balears. I la senyora Armengol ens vol fer creure a tothom que si en fa 500, que n'ha fet 0 en 5 anys, però si en fallés 500, doncs ja tindrem la seu plena d'ous. I això tampoc no serà així. I nosaltres el que li demanem en aquell cas és responsabilitat.